L'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols vol avaluar l'abast generat dels nombrosos talls de subministrament elèctric que van patir diferents zones de la ciutat el diumenge 15 d'agost, durant tota la jornada i part del dia abans. En aquesta ocasió es van veure afectats diferents sectors, com la zona comercial central de Sant Feliu, carrer Major i immediacions, i també el nucli de Sant Pol i els seus negocis turístics i comercials. Alguns dels problemes van provocar cancel·lacions i sortides de clients, ja que les instal·lacions no podien garantir sistemes d'aire condicionat, però tampoc funcionaven neveres, ordinadors, cafeteres, sistemes informàtics de facturació, comandes i molts altres. Des de l'Ajuntament es fa, aquest matí de dilluns, una crida personalitzada a tot el sector empresarial afectat i s'estan reunint les afectacions que es van registrar a tot Sant Feliu per articular una queixa conjunta contra E-Distribución, Endesa, distribuïdora d'electricitat. Per afegir-se a la queixa, us podeu adreçar al web guixols.cat. Per l'alcalde de Sant Feliu de Guíxols, és intolerable una xarxa elèctrica deficient a l'estiu. El que nosaltres considerem que és intolerable és que en l'època de màxima afluència a la ciutat tinguem una xarxa de distribució tan precària que fa que tinguem problemes de llum constants i, a més, en l'època de màxima demanda d'aquesta energia. Llavors, nosaltres el que fem és generem una queixa col·lectiva amb tots els comerços i empreses que hagin estat afectats per aquest tall de llum que hem tingut aquest cap de setmana i trametrem aquesta queixa directament a l'empresa, però també, per l'altra banda, el que fem és que, amb la col·laboració de la Generalitat, convocarem l'empresa perquè vingui a Sant Feliu i pugui explicar quines són les inversions que ha de dedicar la xarxa en aquesta xarxa pública de distribució d'energia que crec que s'ha de fer i que no ha fet durant molts anys i per això estem tenint aquests problemes en la distribució d'aquests talls de llum que pensem que en una ciutat com Sant Feliu de Guíxols, a la Costa Brava Centre, són intolerables que tinguem a l'època de màxima demanda d'energia. La queixa global, que es vol que sigui col·lectiva, no substitueix les accions individuals que cada empresa o particular pugui exercir pel seu compte amb asseguradores i respectives companyies comercialitzadores de llum.